Molt bon dia. Comencem amb els acords adoptats avui en el Consell Executiu. En primer lloc, el Govern congela els preus públics universitaris per quart curs consecutiu amb l'objectiu de facilitar l'accés als estudis. El decret de preus públics universitaris pel curs 2016-2017 no aplicarà l'actualització de l'IPC, d'acord a la proposta presentada a la Junta del Consell Interuniversitari de Catalunya, que està integrada pels rectors i els presidents dels Consells Socials de les universitats. Després del vistiplau d'aquest òrgan, el Govern ha aprovat avui el decret corresponent, una congelació que ja es va aplicar al curs 2013-2014 i que respon, com deia, a l'objectiu de facilitar l'accés als estudis. Això succeeix per quart curs consecutiu. Es congelen també els preus en les repeticions de matrícula, de màsters, doctorats i serveis acadèmics administratius. Pel que fa a les beques equitat, es continuaran bonificant el 50% a tots aquells estudiants que queden exclosos dels ajuts estatals al tenir una nota entre 5 i 5,5, tot i complir els requisits econòmics per ser beneficiaris de les beques del Ministeri d'Educació, Cultura i Esports. El decret de preus també preveu la possibilitat que les universitats posin en marxa sistemes d'ajuts per atendre estudiants que es trobin en circumstàncies personals sobrevingudes. L'única novetat del decret pel proper curs és la introduïda petició de les universitats públiques catalanes perquè els seus consells socials puguin fixar els preus del cost de l'enviament de títols universitaris als estudiants que ho sol·licitin. Un segon acord, atès que el Govern ha estat informat avui per part del Departament d'Ensenyament de l'aprovació de l'ordre que determina el procediment i els documents i requisits formals del procés d'avaluació de l'educació primària, amb l'objectiu d'adequar l'avaluació a les competències bàsiques desplegades en el decret de currículum d'educació primària de 2015. D'aquesta manera es dona coherència al decret d'ordenació d'ensenyaments d'aquesta etapa d'acord amb la proposta d'ensenyament per l'aprenentatge competencial. Aquest ordre d'avaluació dona resposta a com s'han d'avaluar les competències, relacionant-les amb els continguts en base als objectius de la Unió Europea pel 2020, que insten a desenvolupar i comprovar l'ús competent del coneixement sobre la realitat. L'ordre també té en compte el caràcter formatiu de l'avaluació, per això marca com a necessari que els alumnes coneguin prèviament els objectius i els criteris d'avaluació de les activitats que es realitzen. La nomenclatura pren com a referència els documents de desplegament dels diferents àmbits publicats pel Departament d'Ensenyament i estableix 4 nivells per avaluar el grau d'assoliment de les competències dels alumnes en els diferents nivells de primària. L'ordre també exposa de quina manera s'han d'expressar els resultats de l'aprenentatge dels alumnes en aquest assoliment de competències. Contempla que per aquells alumnes que disposen d'un pla individualitzat es pugui prendre la decisió d'utilitzar criteris inferiors o superiors al del nivell que li corresponen com a referent per avaluar-los, i també estableix la prova d'avaluació diagnòstica durant l'etapa que realitzaran el tercer curs d'educació primària i la d'avaluació a sisè de primària, que com saben és una prova d'avaluació externa de caràcter orientador que es basa en aquelles competències que s'han d'haver adquirit en aquesta etapa educativa. El Govern ha aprovat un nou decret de les activitats d'educació en el lleure, en les quals participen menors de 18 anys per tal d'actualitzar la normativa actual, simplificar-la i adaptar-la a les noves necessitats i realitats socials que han sorgit en els darrers anys. La principal novetat del nou decret és la incorporació d'activitats que tenen un component esportiu, però que alhora tenen elements substancials que les fan equiparables a les activitats d'educació en el lleure i d'aquesta manera es supera el buit normatiu que hi ha hagut fins ara pel que fa a aquests casos. El decret preveu 3 nous tipus d'activitat, els casals esportius, les estades o campus esportius i les rutes esportives, que hauran de complir els mateixos requisits que les activitats d'educació en el lleure, excepte pel que fa a les titulacions exigides, que són les pròpies de l'àmbit esportiu, i l'interlocutor de les quals que continuarà sent el Consell Català de l'Esport. El segon gran aspecte a destacar és l'augment de la seguretat i qualitat de les activitats. En aquest sentit, s'incrementa la ràtio en els grups on participen menors de 3 anys a un dirigent titulat per cada 8 participants. L'increment d'una persona dirigent més per cada desena de participants es flexibilitza de manera que en els grups de 25 o més participants passa a ser obligatori a partir de fraccions de 4 i aquesta flexibilització es compensa amb l'increment del percentatge de dirigents que han d'estar titulats per tal de reforçar el nombre de dirigents que tinguin formació especialitzada.
Recordar que l'any 2015 la Direcció General de Joventut va registrar un total de 5.514 activitats d'educació en el lleure, 2.986 a càrrec d'entitats i associacions censades a la mateixa Direcció General, mentre que la resta, 2.528, van ser organitzades per altre tipus d'entitats, entre les quals ajuntaments, empreses i associacions de mares i pares. Finalment, i entre els nous continguts del decret també hi ha l'obligació de l'entitat organitzadora de disposar durant la realització de l'activitat d'una fitxa de salut de cadascuna de les persones participants menors d'edat on constin les dades actualitzades de l'estat de vacunació, els possibles impediments físics o psíquics, les malalties cròniques, la medicació o el possible règim alimentari que cal respectar, entre d'altres qüestions. Aquest decret és el resultat d'un llarg procés de diàleg i de consens entre l'administració i el sector de l'educació en el lleure. Entrarà en vigor el proper 1 de novembre, de manera que donarà temps a les associacions, entitats i empreses per tal d'adaptar-se a la nova normativa. El Govern ha aprovat també aquest dimarts la creació d'una comissió interdepartamental que establirà els requisits pels professionals que volen prestar serveis de traducció i interpretació als òrgans judicials amb seu a Catalunya. Aquest serà un registre d'inscripció obligatòria i hauran de constar tant els traductors i intèrprets que treballin per altres empreses com els que ho facin per compte propi, i proposarà aquesta comissió i també desenvoluparà els criteris i els procediments que s'han de tenir en compte per tal de desplegar el registre. El Govern de la Generalitat s'adapta així a l'adaptació de la normativa que ha d'elaborar el Govern de l'Estat. Fins ara no existia en la normativa actual cap regulació de la figura del traductor i intèrpret judicial i la Llei Orgànica 5/2015 remet a la publicació per part del Govern espanyol d'un projecte de llei de creació d'un registre oficial. El Govern aprova els nous estatuts del Centre de la Propietat Forestal amb un impuls a la gestió forestal a Catalunya, un decret que permet iniciar els tràmits per poder convocar a la tardor les eleccions al Centre de la Propietat Forestal i escollir els representants de la propietat privada perquè des de la corresponsabilitat puguin participar en el disseny i la implementació de les polítiques forestals que són necessàries per la sostenibilitat del conjunt del sector. Els nous estatuts estableixen una estructura orgànica del centre on els seus òrgans de govern són la presidència, el Consell Rector i la direcció gerencial. La presidència recau amb la consellera d'Agricultura i dues vicepresidències en representació de la propietat forestal privada i de la directora general de Forest. Finalment, el Govern aprova el conveni anual entre el Centre del Rendiment Esportiu de Sant Cugat i el Consejo Superior de Deportes per tal de realitzar activitats i modernitzar les instal·lacions del centre. L'aportació del Consejo Superior de Deportes per l'any 2016 serà de 2 milions d'euros per la gestió d'activitats de les federacions i 500.000 euros per la construcció i modernització d'instal·lacions esportives del centre. En virtut d'aquest conveni, totes dues administracions es comprometen a col·laborar i a donar suport a les ciències de l'esport i als esportistes d'alt nivell, a promoure la investigació, el desenvolupament que doni resposta tant a les demandes dels entrenadors i tècnics que treballen habitualment al CAR com a l'organització de cursos i activitats de formació. Fins aquí els principals acords aprovats avui a la sessió del Consell Executiu i ara resto a la seva disposició per les preguntes. Endavant. Sí, portaveu, jo li volia fer un parell. La primera és quina informació té el govern d'aquesta operació d'avui, que entenc que ordena un jutge i porta la Guàrdia Civil, però voldria saber si té informació d'alguna mena sobre l'operació a diversos ajuntaments d'Escorcoll i detencions, i si com Convergència creu que aquesta operació està sota la sospita que hi hagi l'acció del ministre de l'Interior al darrere. I d'altra banda, voldria preguntar-li una competència directa del govern sobre l'oficina antifrau. Després de la destitució del director, voldria saber si el president preveu proposar aviat un nom o bé el procés de recerca de consens portarà temps i si ha començat a fer contactes amb els grups. En primer lloc, en relació a l'operació, crec que com tothom n'hem tingut coneixement mitjançant els mitjans de comunicació aquest matí. Una vegada més, això ha estat així. I sí, estem convençuts que l'autor intel·lectual d'aquesta operació, novament, és el senyor Fernández Díaz, el ministre d'Interior en funcions. Al respecte, m'agradaria fer diverses consideracions. Una primera, òbvia, és el respecte pel treball que es fa des de l'Administració de Justícia
i amb la mateixa contundència i amb la mateixa intensitat el respecte per la presumpció d'innocència. Malauradament estem acostumats a les operacions mediàtiques, als circs mediàtics espectaculars, que després acaben absolutament en res, perquè no hi ha ni tan sols cap indici de culpabilitat de ningú. En aquest cas estem davant d'unes detencions, d'uns registres i d'unes sol·licituds d'informació a partir d'una operació que es fa en relació a una empresa que té a la seva vegada relació amb diversos ajuntaments, per cert, del conjunt de l'estat espanyol, no només de Catalunya. Crec que al voltant d'un total de 40 ajuntaments. No és de rebut en absolut, és d'escàndol, és de nul·la qualitat democràtica que es produeixin escorcolls, que es produeixin detencions que han estat anunciades a través dels mitjans de comunicació molta estona abans que s'hagin produït, molta estona abans que s'hagin dut a terme. Insisteixo que malauradament això no és una novetat, n'estem acostumats a aquesta manca de rigor, però sobretot aquesta manca de respecte pel que és la presumpció d'innocència, que només busca l'escarni, només busca la foto i només busca determinades portades i determinats titulars que, per cert, ja hem pogut llegir o ja hem pogut veure al llarg d'aquest matí. I deia, vostè em preguntava sobre la figura del ministre en funcions. Tenim dins d'aquests precedents, dins d'aquests aconteixements que malauradament ja han patit algunes formacions polítiques i concretament alguns representants polítics catalans, doncs moltes coincidències, moltes coincidències amb determinades actuacions, dossiers, informes que després han resultat falsos, però que sempre s'han produït, sempre s'han destapat, poc abans, poc després d'unes eleccions, o com succeeix aquesta setmana, doncs poc abans de l'inici d'un determinat congrés d'un determinat partit. Pel que fa a l'oficina antifrau, vostè demanava en quin punt es trobava la qüestió. Jo només voldria molt breument recordar en quin punt estem. El Parlament de Catalunya va procedir a convocar el senyor De Alfonso perquè pogués donar les explicacions oportunes. Com era d'esperar, aquestes explicacions no van convèncer ningú i es van iniciar els tràmits per la seva destitució, que es va produir en el passat ple del Parlament de Catalunya amb només els vots en contra dels diputats i diputades del Partit Popular. Això és infinitament més del que s'ha fet a nivell de govern de l'Estat o de Congrés dels Diputats, on la inexplicable connivència entre Ciutadans i el Partit Socialista amb el Partit Popular han impedit que ni tan sols el ministre hagi hagut de donar explicacions sobre aquells fets. Què toca ara? Què és el que toca ara? Doncs evidentment que sí, cercar un nom que generi el més ampli consens possible i no només això, sinó que tingui tota la credibilitat i tot el prestigi necessari per dotar en aquest instrument que és l'oficina antifrau de totes les eines necessàries per treballar en aquesta línia, en la lluita contra el frau i contra la corrupció. Al president del govern, al president Puigdemont, li pertoca la proposta d'aquest nom per tal que després es pugui produir tot el debat i tota la tramitació parlamentària que sigui necessària. I cal encertar-la, volem encertar-la i s'hi està treballant, però això requereix del temps que sigui imprescindible. Treballarem perquè sigui el menor possible, però la tasca no és fàcil. Vull recordar que van transcórrer pràcticament 6 mesos fins que es va en el seu moment nomenar el senyor De Alfonso. En cap cas volem que transcorrin 6 mesos, no estic dient pas això, però sí que la tasca és delicada, és estratègica, cal un nom que generi consens, el màxim consens possible, insisteixo, i que tingui tota la credibilitat i el prestigi que sigui necessari. S'hi està treballant i aquest treball requereix de tota discreció, també com comprendran, especialment en aquests moments. Sí, portaveu, m'agradaria fer-li una pregunta. Avui hem sabut que el jutge d'Osca, que porta l'obra, tot el tema de Sixena,
doncs finalment ha decidit que les 97 obres que s'estava pendent d'entregar a l'Aragó es facin abans del 25 de juliol i que la Generalitat no pot ja fer més recursos. M'agradaria saber quina és la seva opinió, si us plau. Sí, aquesta data a la que vostè feia referència la fixa la resolució d'execució provisional. El terme provisional fa referència a que no hi ha una sentència ferma, però sí que hi ha, diguem-ne, una instrucció d'execució d'una determinada ordre que té a veure amb aquest retorn dels béns de manera cautelar, insisteixo, perquè el procediment no ha finalitzat, no hi ha una sentència ferma. Des del Govern de la Generalitat entenem que hi ha més recorregut judicial, com és obvi, al no tractar-se d'una sentència ferma, i per tant la volem mantenir oberta legítimament en defensa del que entenem que són els interessos del Govern de la Generalitat i esgotarem tot aquest recorregut jurídic, tot el recorregut jurídic que sigui possible. Vull fer també evident que es tracta d'un procés molt complex, amb tota una tramitació administrativa i amb tota una sèrie de requeriments que ens marca la nostra pròpia llei de patrimoni, que dictamina que s'han de realitzar uns determinats tràmits, per exemple, per la descatalogatzació d'aquests béns, perquè siguin descatalogats des de la perspectiva de patrimoni. Això requereix un temps. Per tant, estem analitzant tota aquesta qüestió. Hi ha un aspecte molt important que defensem i en aquest sentit també ens aliniem amb totes les entitats que defensen la unitat d'aquesta col·lecció i el fet que pugui romandre a Catalunya, on s'ha fet un esforç molt important per la seva conservació. Per tant, som molt conscients del que diu aquesta resolució d'execució provisional, som molt conscients també, perquè és així, que el procediment no ha finalitzat des d'un punt de vista judicial, que hi ha més recorregut, que s'està analitzant i que s'està estudiant, però que de tota manera es requereix d'un temps que és indispensable per complir amb tots aquells requisits que la normativa catalana relativa al patrimoni requereix que es faci amb totes aquestes peces, amb aquestes obres d'art. Què més? Endavant. Hola. Para informar... Podem deixar les preguntes en castellà pel final? Habitualment ho fem així? D'acord. Doncs endavant. Sí, una qüestió només. Vostè ha apuntat directament al ministre de l'Interior com a autor intel·lectual d'aquesta operació. Entenc que el que considera el govern català és que el que està buscant és debilitar el procés sobiranista i en concret a Convergència Democràtica? Jo em remeto a tots aquells fets, no només a les converses que vam conèixer en les darreres setmanes entre el propi ministre i l'exdirector de l'Oficina Antifrau de Catalunya, sinó a tots aquells fets que s'han produït amb anterioritat, que s'han instat des del propi Ministeri de l'Interior, que han estat acompanyats d'una gran teatralitat, d'un gran espectacle mediàtic i que han acabat absolutament amb res, o de l'aparició en moments molt concrets i molt estratègics de determinats informes, de determinades acusacions greus contra persones destacades del moviment independentista o sobiranista català que han acabat amb res. Això jo li dic utilització de les eines de l'Estat i males pràctiques, males arts per embrutar reputacions, per embrutar trajectòries de persones que treballen al servei d'una determinada causa política que és el sobiranisme. I no és la primera vegada ni la segona que coneixem operacions d'aquestes característiques, com la que avui s'ha viscut a diferents municipis del nostre país, de Catalunya, on hi ha un avís previ a diferents mitjans de comunicació, on apareixen les notícies, els teletips, indicant que es produiran, o fins i tot que ja s'han produït registres o detencions que en realitat no s'han produït. Per tant, és obvi que assenyalem amb el dit, més enllà de respectar, com he dit abans, el treball de l'Administració de Justícia, la presumpció d'innocència de tothom, però que assenyalem amb el dit aquestes pràctiques que malauradament ja n'estem acostumats a com es produeixen i també com acaben amb la immensa majoria d'ocasions.
Consellera, perdoni, aquí. Però si alguna vegada hi ha alguna sentència ferma, vostè dimitirà, per exemple? És a dir, vostè acaba d'acusar el ministre de ser l'autor intel·lectual de tota l'operació. Jo ara li recordaré que Convergència té tot presumptes, dic presumptes, casos. Els hi esmentaré tots. Jordi Pujol, Oleguer Pujol, ITV, deslocalitzacions, Palau de la Música, 3%, Pretòria, Associació Catalana de Municipis, Agència Catalana de l'Aigua, Adixa i Barcelona Regional. La font és La Vanguardia, 11 de febrer del 2016. No sé si a part de dir allò, el que estan dient sempre que tenen un registre policial, no? És a dir, que és una operació contra el sobiranisme, que és una operació contra vostès, no sé si hi ha alguna autocrítica o si realment hi ha alguna cosa de cert amb el que s'està fent. Perquè tot aquest cas, perdoni, està instruït per un jutjat del Vendrell, és a dir, no és el CNI ni és la Moncloa, etc. Per cert, i tot arrenca d'una detenció d'un empresari, que era el senyor Carles Sumarroca, que es va passar 3 setmanes en presó preventiva, va pagar 600.000 euros de fiança i quan va sortir no va dir que era innocent, ni tampoc va dir prendré mesures contra el jutge, etc. Per si no m'he expressat amb prou claredat, fins ara ho torno a dir. Respecte pel treball que realitza des de l'administració de la justícia. Si un jutge considera que s'ha d'investigar una determinada actuació que creu que no s'adequa a la llei, evidentment en un estat de dret això s'ha d'investigar i s'ha d'arribar fins al final. Arribar fins al final vol dir que hi hagin elements probatoris i que hi hagi efectivament una sentència ferma. Vostè mateix ha dit que en cap d'aquests casos que ha llegit hi ha cap sentència ferma perquè cap d'aquests procediments ha finalitzat amb uns fets provats i amb una sentència, per tant, que pugui assenyalar determinades persones com a responsable de determinats actes. A partir d'aquí em remeto al que he dit fa un moment. No sé quina credibilitat pot tenir una operació anticorrupció, suposadament anticorrupció, després de les converses, després dels lamentables fets que hem pogut escoltar en les darreres setmanes i que també aquests fets els protagonitza el senyor Fernández Díaz. Sí, bon dia. Més enllà del qüestionament d'aquestes formes, d'aquesta posada en escena, no sé si durant la reunió de l'executiu el president els ha traslladat la seva preocupació, els ha donat alguna explicació, perquè un dels ajuntaments on s'ha posat el focus és Girona, em penso que s'ha detingut qui va ser el seu director de campanya a les municipals del 2011, no sé si ell els ha traslladat alguna mena d'explicació. En relació a l'Ajuntament, concretament de l'Ajuntament de Girona, només mencionar 2 o 3 qüestions. En el seu moment i per part de l'Oficina Antifrau van ser requerits tot un seguit d'expedients, de contractacions, de determinats serveis. Aquesta informació, com és lògic, natural i legítim, es va lliurar tota a l'Oficina Antifrau. Sembla que la informació que hagi pogut ser avui requerida té a veure amb unes determinades auditories sobre el servei de l'aigua, per cert, auditories que estan totes publicades, i explicacions en relació a aquests o altres contractes que han estat totes donades en seu del propi Ajuntament, en el ple municipal per part de l'equip de govern, en relació a contractes de la legislatura en què el president Puigdemont era alcalde de Girona i a legislatures anteriors on l'alcaldia de Girona corresponia amb altres formacions polítiques. Per tant, informació donada amb tota la transparència, tranquil·litat absoluta davant d'aquestes informacions i davant d'aquest requeriment d'informacions que, com és obvi, s'han donat i es donaran totes les que faci falta. Jo, portaveu, li volia demanar un parell de coses. Quin és el perfil en aquests moments que el govern creu que ha d'haver-hi a l'oficina antifrau i que el Parlament espera poder debatre? Quin perfil esperen? Si ha de ser un perfil d'una persona de partit, si ha de ser un jutge, si ha de ser el braç incorrupte de Santa Teresa, és a dir, qui ha d'haver-hi davant d'aquesta oficina? I, per altra part, i també enllaçant amb la pregunta, qui va proposar, i ara ja potser ho saben, o potser ens ho poden dir, a Daniel de Alfonso. D'això se'n va parlar molt a la comissió on hi va participar-hi el propi director de l'Oficina Antifrau, però encara a hores d'ara, i almenys oficialment, no se sap qui va proposar aquest senyor perquè estés durant 5 anys a l'Oficina Antifrau de Catalunya. Moltes gràcies. Miri, en relació al perfil, jo abans he fet una petita aproximació, parlava, perquè és imprescindible que sigui així, d'un nom que generi el més ampli consens possible, que vol dir que fins i tot superi el consens mínim, diguem-ne, indispensable
perquè aquesta persona, en el moment que sigui, aquest home, aquesta dona, pugui ser nomenat per part de proposat i després nomenat pel Parlament de Catalunya i pel president de la Generalitat. Per tant, persona que sigui capaç de generar aquest consens, que doni la confiança, que doni la tranquil·litat a partir de la seva credibilitat, de la seva trajectòria, de la seva professionalitat. Jo no entraré en més detalls sobre quina ha de ser la seva titulació, els anys d'experiència, si carrera judicial, si fiscalia o si món acadèmic, entre altres qüestions, perquè aquesta és una tasca que de manera molt particular el president de la Generalitat ha iniciat, que s'ha de debatre en el si de govern, que posteriorment s'ha de consensuar amb els grups parlamentaris. Deia, la volem encertar, estic convençuda que l'encertarem i això requereix el temps també que sigui indispensable per trobar aquest nom, per afiançar-lo, i s'ha de fer amb la màxima discreció. Per tant, entenent la seva curiositat i la seva pregunta, però jo no puc anar més enllà del que he dit fins ara perquè em semblaria que falto en aquest deure, diguem-ne, de discreció. A ningú se li escapa la gravetat dels fets, a ningú se li escapa la decisió que encara no fa una setmana va haver d'adoptar el Parlament de Catalunya procedint a la destitució del senyor De Alfonso i per tant que és molt necessari preservar el bon nom d'aquesta oficina i per tant fer-ho tot això ràpid però bé i ràpid, tot alhora i amb la màxima discreció. I comença una etapa nova clarament al capdavant de l'oficina antifrau. Jo no sé qui va proposar o recomanar el nom del senyor De Alfonso. Crec recordar que el propi president Mas, que va ser la persona que en aquell moment, lògicament, va fer la proposta al Parlament i després del consens que va obtenir el seu nom, finalment, en el Parlament de Catalunya va procedir al seu nomenament. Crec que ell va explicar que és un nom que se li va proposar, que no coneixia personalment, però que va semblar que generava consens. I això va ser així, en tant que va ser finalment votat per suficient majoria el seu nom en el Parlament de Catalunya. Ara estem en una altra etapa, han passat uns fets que, torno a dir, han estat molt greus, que per tant requereixen de repensar molt i molt bé no el paper de l'oficina, no les funcions del director o directora de l'oficina, que estan clarament definits per llei i que entenem que han de ser aquests i que són uns fins i unes funcions absolutament necessàries i imprescindibles perquè funcioni també la democràcia a casa nostra i la lluita anticorrupció. Però el que cal és afinar molt, i em sap greu fer servir aquesta paraula, francament, amb el nom i amb la trajectòria d'aquesta persona que finalment pugui ser escollida com a nou director o directora de l'oficina. Em deixi concretar, serà abans d'acabar el període de sessions, és a dir, abans d'acabar aquest mes de juliol, que hi haurà la proposta en el Parlament de Catalunya perquè es pugui votar? Jo el que li puc dir és que s'està treballant i que farem el possible perquè aquesta proposta pugui estar sobre la taula el més aviat possible. Però aquesta és només una part de la feina que s'ha de fer. Després s'ha de procedir a tota una tramitació parlamentària, com sap vostè, amb comissió, i després finalment s'ha de produir una votació en el ple. Estem a les alçades que estem també del període de sessions, farem tot el possible, però permeti'm que no em pugui comprometre amb una data certa perquè crec que el més important de tot és que fem la feina, trobem la persona més idònia, més adequada i sobretot que generi el consens que, insisteixo, és imprescindible. Aquest matí, Xavier García Albiol ha demanat explicacions arran d'aquests registres i de les detencions directament al president Puigdemont, diu que les faci al Parlament i que si no entrarà una sol·licitud de compareixença. Creuen que són necessàries? Jo el que crec és que el cinisme del senyor Albiol no té límits. No té límits. Fa només una setmana el senyor Albiol i tot el grup parlamentari del Partit Popular va votar en contra de la destitució del senyor De Alfonso. Però el que és més greu és que en seu parlamentària a Madrid, en el Congrés de Diputats, van impedir, amb els vots i la connivència, com he dit abans, de Ciutadans i del Partit Socialista Obrer Espanyol, que el ministre Fernández Díaz pogués donar explicacions. Per tant, lliçons o amenaces del senyor Albiol en relació a la recerca de la veritat, de la transparència, d'esclarir fets, etc., cap ni una, però cap ni una. Dit això, el president Puigdemont, el govern de la Generalitat, es caracteritza per donar totes les explicacions que siguin necessàries en qualsevol matèria. Però insisteixo, estem parlant d'una reclamació, d'una demanda d'informació d'uns expedients corresponents a l'Ajuntament de Girona, on, sí, el senyor Puigdemont va ser l'alcalde durant uns quants anys.
res té a veure aquesta operació que s'ha desfermat avui amb el govern de Catalunya, sinó que es tracta de l'anàlisi, de l'estudi, de la investigació, de la relació d'una determinada empresa que treballa amb determinats ajuntaments, fent auditories, estudis, etc. Res a veure amb el govern de la Generalitat ni amb el president Puigdemont en tant que president Puigdemont. Insisteixo, a Girona, auditories plenament transparents, explicacions donades en el ple municipal, com estic convençuda amb molts dels altres ajuntaments que avui han rebut aquest requeriment o que han rebut la presència de càmeres, etc., i també de demandes d'informació, les que siguin, que segur, ben segur, seran també ateses. Però el senyor García Albiol, lliçons, amenaces, cinisme, amb una matèria tan sensible com aquesta i amb l'actitud vergonyant que ha tingut la seva formació política, cap ni una. Sí, portaveu. En relació al director de l'Oficina Antifrau, no em vull referir ara al seu substitut, sinó que també estan sortint informacions de presumpte malversament de diners públics de la pròpia oficina en viatges. Qui controla l'Oficina Antifrau en aquest sentit? I si algú pot prendre decisions al respecte o si tenen previstes fer-ne... I la segona, una altra pregunta. I en relació a TV3 i... Perdona. Perdó. I en relació a les emissions de TV3 al País Valencià, s'ha dit que es restabliria, però encara no hi ha senyal de TV3 al País Valencià o s'impedeix que arribi la senyal. Com està aquest tema? Perquè es va dir amb el nou govern de la Generalitat que retornaria aquesta senyal i encara no ha estat possible. D'acord. Primer, en relació a aquestes presumptes despeses del senyor De Alfonso, exdirector de l'Oficina Antifrau, i si estaven o no relacionades amb la seva activitat habitual. Dos comentaris. El pressupost de l'Oficina Antifrau l'aprova anualment el Parlament de Catalunya, que per tant és qui fiscalitza aquest pressupost, però el govern de la Generalitat no és aliè i no vol estar al marge d'aquestes informacions que han aparegut i, per tant, d'aquestes despeses. I en aquest sentit hem encarregat un informe als serveis jurídics de la Generalitat per tal de poder conèixer quina finalitat tenien aquestes possibles despeses i a partir d'aquí poder analitzar quins mecanismes de rescabalament d'uns fons que són en definitiva públics hi pot haver i quines accions podem emprendre. Per tant, i de manera resumida, aquesta és una qüestió que està en anàlisi, sent analitzada des d'una perspectiva jurídica per part dels serveis jurídics de la Generalitat. I en relació a les emissions de TV3, tenim un excel·lent precedent, que és que finalment a nivell de les Illes Balears aquestes emissions s'han pogut reemprendre i existeix novament aquesta bilateralitat d'IV3 i dels canals de la televisió de Catalunya i existeix efectivament el compromís, hi ha hagut unes primeres converses, això es va materialitzar també en ocasió de la reunió que van mantenir aquí al Palau de la Generalitat el president Ximo Puig amb el president Puigdemont i per tant és una qüestió que s'està treballant de manera bilateral, cal superar tota una sèrie de dificultats a nivell del País Valencià relacionades amb la pròpia televisió, però el compromís polític existeix i les converses hi són positives.
tornant a la detenció del Josep Manel Bassols, l'exalcalde d'Anglès, a mi m'agradaria saber si al govern no li preocupa que aquest exalt càrrec hagi estat detingut 2 vegades en 9 mesos. I després, si algun, en el si de la reunió del govern, si algun conseller nomenat per Esquerra o d'Esquerra ha demanat explicacions al respecte de l'operació de la Guàrdia Civil d'aquest matí. Gràcies. Ja sap que tenim per costum no informar sobre les deliberacions del Consell Executiu, més enllà dels acords que es produeixen, perquè es tracta d'unes deliberacions que són secretes. Però en tot cas li diré que dins d'aquest govern, que no està composat estrictament per consellers d'Esquerra o de Convergència o independents, sinó que som un govern de Junts pel Sí, hi ha unanimitat amb la sorpresa i amb la valoració d'aquesta operació que hem conegut avui a primeríssima hora pels mitjans de comunicació sense que s'hagués produït encara cap registre o cap detenció. Dit això, el que ens preocupa és que en qualsevol cas s'arribi a la veritat, s'investigui i es conegui si darrere d'una determinada acusació o d'un determinat indici hi ha cas o no hi ha cas en relació amb el senyor Bassols i en relació a qualsevol altra persona. Crec recordar, vostè ha fet referència a una anterior detenció que va finalitzar sense cap imputació al respecte i sense cap altra conseqüència. Defensem per igual la necessitat del treball de la investigació de l'administració de justícia que la presumpció d'innocència d'absolutament tothom. Per tant, aquesta qüestió jo crec que queda resposta tal com li acabo de dir. Sí, aquí. La setmana passada la CUP va demanar que es convoqués una cimera per parlar d'un possible referèndum unilateral. De seguida es va saber que el govern s'hi negava perquè deia que la CUP no està en condicions de demanar res. No sé si la voluntat del govern només respon a un tema de forma, que la CUP simplement no se li farà cas perquè ha deixat de ser soci, o perquè no vol entrar a parlar del possible referèndum unilateral, és a dir, si farà alguna acció perquè aquest referèndum se'n parli. No és un tema de forma, en absolut, perquè qualsevol formació política, faltaria més, pot proposar o plantejar el que estimi oportú. El que nosaltres com a govern diem són dues coses. En primer lloc, que correspon al govern, així es va dir i així serà, correspon al govern prendre la iniciativa en relació al que és la pròpia actuació sobre el full de ruta, també a l'hora de preparar el contingut de la qüestió de confiança que s'haurà de veure en la propera tardor, i això està dit des del primer minut. Això és compatible amb dir que la CUP ha vulnerat, ha trencat un acord existent, un acord que hagués permès la tramitació, que vol dir la discussió d'uns pressupostos que són molt necessaris i que són o eren molt millors que no pas la pròrroga pressupostària amb la que ens trobem immersos. I per tant, que no està en condicions aquesta formació política d'exigir determinades trobades per cercar determinats acords, perquè precisament veníem d'un acord que s'havia trencat feia molt pocs dies i de manera unilateral. Dit això, el govern, insisteixo, és qui prendrà i qui pren la iniciativa a l'hora de plantejar com encarem el proper curs polític que comença concretament amb una qüestió de confiança. En tot cas, com valora que la CUP hagi retirat el RUI per negociar la qüestió de confiança? Com a línia vermella. Tornaria a dir el mateix. Pel que he llegit, ells parlen que no és una condició sine qua non, és que no en pot haver de condicions sine qua non. És el govern de la Generalitat, és el president Puigdemont qui farà un determinat plantejament, torno a dir, de contingut d'aquesta qüestió de confiança, que no es pactarà amb cap formació política prèviament i per tant que abordarem i estarem encantats de dialogar amb tothom. I la CUP forma part d'aquest tothom, d'aquests grups parlamentaris amb qui tenim encara sí una similitud
un plantejament en el cas del full de ruta i de l'objectiu de la independència, que és clar. Interpreto que aquest és un posicionament molt legítim que té la CUP i poca cosa més puc dir perquè desconec el rerefons d'aquest plantejament. Consellera, perdoni, si no hi ha cap company, voldria insistir en una pregunta. No sé si vostè em podria dir un cas important que hagi tancat l'oficina antifrau amb 6 anys d'existència. Llavors, per què no la tanquen? No he contestat encara, perquè entenc que això és una roda de premsa i no un examen. Com es pot vostè imaginar, no puc conèixer tots i cadascun dels expedients que l'oficina antifrau ha obert, en alguns casos demanant informacions, en altres demanant documentació, alguns han estat tancats i arxivats i altres continuen oberts. No ho puc saber, però estic convençuda que hi ha casos que poden estar finalitzats o que estan en fase de finalització. No me'ls sé de memòria tots perquè entenc que tampoc és aquest l'objectiu, senyor. Un país que ha de tancar llits hospitalaris, per exemple, a l'estiu, no convé tancar l'oficina antifrau, són 5 milions d'euros i 50 persones de plantilla. Ja sé que amb 5 milions d'euros no arreglarem la crisi sanitària, però segurament podrien ser utilitzats, no ho sé. És a dir, no s'han plantejat tancar l'oficina antifrau? L'oficina antifrau és una eina indispensable i necessària per lluitar contra qualsevol pràctica que no sigui neta i que tingui a veure amb la corrupció i amb la manca de transparència, i un organisme que ha de regular l'actuació de les diferents administracions, de les empreses públiques i allà on els ciutadans puguin adreçar-se quan tinguin qualsevol indici en aquesta matèria. En tot cas, si vol que parlem de l'activitat hospitalària amb els grans esforços que realitzen any rere any, també aquest any, per adequar el que és la demanda dels mesos d'estiu, doncs formuliu la pregunta en aquest sentit i no en l'altre. Em permeto suggerir-li. Jo l'únic que volia parlar de l'oficina antifrau perquè vostè sabrà que quan tenen un presumpte cas de corrupció el que fan és portar-lo a Fiscalia. És a dir, només fan de mitjancers. Si vostè té una denúncia de corrupció també va directament a Fiscalia i ja està. És a dir, ens podríem estalviar un organisme administratiu que es va crear el 2006 i que tothom qüestiona, sobretot després de la darrera crisi. Després dels fets que han ocorregut, que torno a dir que són gravíssims, és normal que existeixi un debat sobre el funcionament de l'oficina antifrau, però també estic convençuda de la necessitat d'un organisme d'aquestes característiques en qualsevol estat i en qualsevol administració que es vol democràtica. Endavant. Gracias. En castellano. Sí. En primer lugar, ¿qué tiene que decir el Gobierno de Cataluña a la sugerencia que hizo Pablo Casado del Partido Popular de que quizás buscarían los apoyos de los independentistas a cambio de los presupuestos de la Generalitat, de apoyarlos? Y en segundo lugar, evidentemente, una valoración de los registros de hoy. Si le parece, empiezo por la valoración de los registros, unas informaciones que hemos conocido esta mañana a través de los medios de comunicación, la cual cosa no representa ninguna novedad porque es una práctica ya habitual leer teletipos o conocer que los medios de comunicación se encuentran apostados delante de determinadas sedes, sean de empresas, de partidos políticos o de ayuntamientos, anunciando registros de detenciones que todavía no se han producido, que todavía no han existido. Dicho esto, nuestro máximo respeto por el trabajo que realiza la justicia ante la necesidad de investigar cualquier tipo de actuación. Entendemos perfectamente que la justicia actúe y con la misma intensidad y contundencia defendemos la presunción de inocencia de todas las personas. Esta es una operación que se realiza en relación a una determinada empresa que a su vez tiene relación con diferentes ayuntamientos, por cierto, del conjunto del Estado español, no solo de Cataluña. En el caso de Cataluña se ha requerido información, se han efectuado determinados registros o determinadas detenciones, pero insistimos en que no es de recibo el espectáculo mediático, el vodevil mediático que se produce en determinados momentos, por cierto, muy estratégicos. Lo hemos vivido en plenas campañas electorales, a pocos días del inicio de una campaña o pocos días después de la celebración de unas elecciones, o como este caso, y en lo que hace referencia a Cataluña, a los pocos días del inicio de un congreso de una determinada formación política.
Por lo tanto, lo que pedimos es el máximo rigor, la exigencia de rigor. Creo que es indispensable en un Estado democrático para mantener la confianza en las instituciones, en el trabajo necesario de la Administración de Justicia y no la búsqueda de la foto, del espectáculo, del escarnio o de perjudicar la imagen de determinadas formaciones políticas o de determinados líderes políticos. La otra pregunta hacía referencia, me decía... Sobre la investidura del presidente del Gobierno español, el Partido Popular ayer, a través de Pablo Casado, menciona la posibilidad de ofrecer su apoyo a los presupuestos de la Generalitat catalana a cambio de un apoyo para la investidura en España. Bueno, en todo caso se está refiriendo al apoyo de las formaciones políticas catalanas que conforman el Gobierno de Junts pel Sí. En ningún caso, los votos de estas formaciones servirán para mantener al PP al frente del Gobierno de España. Creo que está todo dicho. Això ho ha fet en català, consellera? Sí, no sé qui m'ho demana. Jo. Entenc que les paraules del senyor Casado s'adrecen a les formacions polítiques que van concórrer a les eleccions generals i que conformen el que seria el govern de Junts pel Sí, per tant Esquerra Republicana i a Convergència Democràtica. Aquesta és una qüestió de les formacions polítiques, però en tot cas, i com ja vam dir la setmana passada, estic del tot convençuda que els vots d'aquestes dues formacions polítiques no serviran en cap cas per mantenir el Partit Popular al capdavant del govern de l'Estat espanyol. Portaveu, també en castellà, em deia abans que apuntava Jorge Fernández Díaz com l'autor intel·lectual dels escorcolls. Sí, en relación a la operación mediática que hemos conocido esta mañana a través de los medios de comunicación, con alcance a nivel del conjunto del Estado español, pero también con diferentes operaciones en diferentes ayuntamientos de Cataluña, cuestionamos lógicamente una operativa que ya es marca de la casa desde el Ministerio del Interior, que consiste en el aviso, en la comunicación previa a los medios de comunicación para que se produzca un espectáculo, un plató mediático que busca el escarnio, que busca la foto, que busca ensuciar la honorabilidad de determinadas personas, de determinados líderes políticos. Nos ha sucedido ya en diferentes ocasiones y en momentos estratégicos. Las casualidades no existen, ya lo sabemos hace mucho tiempo, porque nos hemos encontrado con operaciones de estas características en plenas campañas electorales, antes o después de unas elecciones, o como este caso a pocos días del inicio del congreso de un determinado partido aquí en Cataluña. Por lo tanto, cuestionamos y criticamos mucho que se produzcan este tipo de operaciones, que se exijan explicaciones cuando no existe ningún fundamento y en cambio se calle rotundamente, por ejemplo, ante los hechos, las conversaciones que conocimos hace pocas semanas entre el ministro Fernández Díaz y el exdirector de la Oficina Antifraude de Cataluña. Una pregunta más, por favor, en castellano. Se ha mencionado varias veces el hecho de que antes los medios de comunicación casi se enteran de determinadas escorcolls, determinadas detenciones. Esta mañana hemos preguntado a varias personas de Convergencia si confirmaban la noticia de la detención del señor Bassols. Nadie ha sabido responder porque decían que no tenían información. Y quería saber si ustedes están en la misma situación. No tenemos absolutamente ninguna información. Nosotros hemos seguido a través de los medios de comunicación y, lógicamente, hemos tenido conocimiento de determinados ayuntamientos, de determinadas localidades de Cataluña, pero entenderá que en relación a su pregunta no tengo ninguna otra información ni puedo añadir nada más. Consellera, si us plau, abans de marxar, jo aquí, al fons. En castellà, si us plau, és que li ha preguntat al company però no hem acabat d'atinar
autor intel·lectual de l'operació al ministre de l'Interior. Acabo de contestar aquesta mateixa pregunta i l'acabo de contestar precisament en castellà, ara mateix, fa 10 segons. Moltes gràcies.